La presidenta de la Comunitat de Madrid, la popular Cristina Cifuentes, compareix avui a l'Assemblea de Madrid per donar explicacions sobre les presumptes irregularitats del màster que va cursar la Universitat Rei Juan Carlos. El Confidencial publica avui que l'acte del màster conté dues signatures falsificades. El diari digital afirma que aquesta acta de treball fou fabricada hores després que esclatés l'escàndol. El PSOE ha dit avui que si les explicacions de la presidenta madrilenya no són clares, no descarta presentar una moció de censura. Podem diu que és difícil que Cifuentes surti il·lesa de l'escàndol i Ciutadans no descarta cap escenari.